Amb aquesta calor, poques coses hi ha que vingui més de gust que un gran escumós ben fresc, com aquest Sabater i Coca Mosset 2014, Corpinat Brut Nature. Tenim més informació? Doncs sí, xarel·lo macabell parellada i, molt important, data de gorjat, que ens indica que no ha estat mesos maltractat a la prestatgeria d'una botiga o magatzem d'un restaurant. De gorjat 3 del 5 del 2019 i 48 mesos de criança. A més, el fet de ser un corpinat es garanteix que està elaborat amb raïm propi, 100% ecològic, collit a mà i procedent del Penedès. I com ens tenen acostumats a Sabater i Coca, és un escumós extraordinàriament plaent, amb un equilibri perfecte entre la frescor que vol un bon escumós i la complicitat de la criança. Així que, a gaudir-lo. Salut i bon vi, escumós!